Aquesta nit temàtica estava, es deia, el millor, història del millor club del món. Creiem que és el millor club del món perquè realment nosaltres des d'aquí no coneixem masses clubs que tinguin tants mundials, que tinguin, això estic parlant a nivell de palmarès, ni tants mundials, ni tantes victòries, ni tants triomfs. Però en realitat el que és el club és un grup de gent molt benvinguda que ha creat i ha fet pujar un grapat de nenes des dels 3-4 anys fins a portar-les a campiones del món. I això l'ha convertit en el millor, penso jo, i això és de collita pròpia, el millor, i insisteixo en això, el millor club del món. A partir d'aquí, ara estem aquí amb la gent molt important del club i gent que estan conduint el club per allà on ha d'anar. Aquí hem vist un primer ball que va ser fa 10 anys, que va ser el primer mundial, el 2003. A partir d'aquí n'han vingut 6 més, els irem passant una mica i penso que val la pena recordar això i és que parlem una mica de lo que és la història del club, de lo que ha fet, de lo que fa i de lo que farà el club. Per això tenim en Joan Fabre, que és el president, i la Rosa Selma, que és la vicepresidenta. Secretària. Ells ens explicaran una mica tot això. A juny, que va ser recuperar tots els balls que havien set campions del món i campions d'Europa. Aquesta exposició doncs, va consistir en portar uns maniquís i posar-los a cada maniquí el vestit que va ser campió juntament amb els trofeus que havia donat. I la veritat és que va tenir molt d'èxit i ella té molt recent tot el procés d'això i tota la història doncs, que ens ha portat a tenir d'èxit. Si et sembla, doncs comencem pel principi i anem explicant una mica. Clar, tots tenim molt present la història més recent, que són els mundials, últimament a la tele, últimament, però clar, la història del club remunta ja fa molts anys. En realitat el club és independent, va sorgir d'una branca del hockey i és independent des de l'any 1993. A l'any 1998 es comença a competir amb grups de xous, una mica també fomentat per en Ricard, era com una continuïtat, com donar a conèixer els grups que es feien aleshores només per exhibicions de festivals. I des d'aleshores el Club Patinatge Artístic Olot ha competit a nivell provincial, català, espanyol, llavors ja més endavant europeu, i fins que l'any 2003, amb el ball que hem vist abans de Reals, vam anar al primer mundial i vam quedar en tercera posició. I a partir d'aleshores és quan el club és més conegut, és més mediàtic. El 2004, que és aquest que està amb la separada Llibertat, es va aconseguir el primer mundial als Estats Units, la primera medalla d'or, i després d'aquesta n'han seguit 5 més, i en total ara són 6 mundials, 8 europeus, 10 espanyols, si no recordo malament ara, i campions de Catalunya, em sembla cap a 12 anys, diria jo, 12 vegades campions de Catalunya, i campions provincials des que va començar la competició provincial. Normalment aquest grup és el grup estrella, diguem-ne, és el grup abanderat, és el que abandera el club, però darrere hi ha tot un club que ara mateix són 200 patinadors. Ara hem acabat la temporada amb 200 patinadors. I hi ha nens des dels 4 anys, que és la més petitona d'aquest any, i la més gran, que en té 29, que actualment és la capitana del grup. Les temporades comencen al setembre i comencem amb mainada petita, els anem pujant, i aquesta mainada va creixent, va agafant experiència, van assumint nivells, tant individualment com en grup de xou, fins que arriben doncs, a estar preparades per anar amb un primer equip, que és el que anirà competint internacionalment. A part del grup gran, hi ha també la cantera, i aquesta cantera la tenim amb un grup B, que ara aquest any eren 26 patinadors, amb un grup juvenil, que són més petitones d'edat i que també és més petit el grup, que aquest any eren 16, i ara també tenim un grup de promoció, que també és una altra categoria que ha sorgit d'home, que dona entrada a que més nenes puguin anar competint amb grup de xou, que és realment l'especialitat on el Club Patinatge Artístic Olot ha volgut dedicar-se.
individualment dona plaça a molt poquets patinadors, a nivell de xoc dona plaça a moltíssim més gent i podem abarcar doncs, una altra variant a més mainada.